Bueno, ja l'última pregunta, segurament li farà gràcia. Obama o McCain? No estic tan assabentat en el tema. La veritat és que a mi personalment te dic que McCain me pareix una persona ja molt major. Crec que Obama dona una millor imatge, però com que espere que no me governi a mi, la seva incidència no sigui important, doncs que guanyi el que els americans decidisquen. Ara el senyor Puigcercós dirà una valoració personal seva en general de les coses i, bueno, endavant, el que vulgui dir. A veure, tampoc és cosa de fer-se propaganda. En primer lloc, vull donar-vos les gràcies perquè crec que el Mirador Valencià ha millorat molt. És dir, que d'alguna manera estic impressionat. Mai en la vida, quan jo pensava qui podia ser qui estava darrere del Mirador Valencià, que foren dues persones tan jovens i tan preparades, en això estic supercontent i a més preocupats per el poble, la vostra edat, i d'aquesta manera, ojalà n'hi haguera cada volta més gent que se preocupara del tema. I per una altra volta, aprofitant un poc l'entrevista que m'han fet, doncs també m'agradaria resumir-vos un poquet, així breument, un poquet el que hem fet, el que estem fent i el que anem a fer. És dir, que vosaltres sabeu que des que hem entrat nosaltres, pues, els primers 6 mesos pràcticament, ja us ho he explicat, no tenim massa diners per fer coses, però després pues, organitzarem el campionat de columbicultura, hem arreglat el trinquet, que s'han gastat uns 40.000 i pico euros. És que són coses que no se veuen i que d'alguna manera la gent pensa que no hem fet res, però també vull que ho sàpien. El trinquet està a favor, el va fer Paco, n'hi hagué 8 anys que no se va fer res i nosaltres hem tornat a gastar-se un munt de diners en ell. Hem arreglat el menjador de l'escola. Crec que si vosaltres coneixeu el menjador conforme estava, m'agradaria que el veureu ara conforme està. És dir, hem habilitat tot el que era l'aula de compensatòria. La part de dalt se torna a utilitzar per als xiquets, però per activitats educatives i lúdiques, i en la part de baix pues, han fet també habitacions perquè mengin els xiquets més xicotets i que tinguin lloc educatiu també. Després crec que jo estic molt content de la idea d'enguany de fer l'estiu que hem organitzat. Ixa pancarta de Viu l'estiu a Benigànim, crec que hem organitzat un munt de coses, unes més agradables que altres. Ja sé que el tema dels bous no és el vostre, però bueno, jo el reconec, és dir, que no... Però, per altra part, hem recuperat el curs de percussió, crec que hem fet moltes activitats de teatre, de música, d'exposicions, crec que ha sigut prou complet. Les festes estic molt content de conforme varen ser. Sé que falten moltes coses a millorar i per supost que estic obert a les vostres possibilitats. Això seria el que hem fet un poc. El que estem fent? Doncs estem fent la rotonda de la Pobla del Duc, no sé si l'heu vist, avui crec que s'acabarà. La de l'institut l'anem a remodelar també perquè pense que estava molt carregada i estava molt sosa. Crec que anem a fer-la més agradable. Després, la rotonda que se pergué allà en l'entrada de Bellús a Benigànim, la meva idea és que les entrades del poble siguin un poquet significatives, és dir, que no tinguem les entrades que teníem. És dir, que allí se pergué una subvenció, l'ha tornat a recuperar, ells havien gastat 60.000 euros, nosaltres ara tenim que pagar 150.000 o 90.000, serà de la subvenció que recuperem, i 60 o 70 o 80.000 més que ens tocarà ficar per acabar-la. Però bueno, creguem que també serà un emblema que Benigànim, quan vingués de Bellús, se pugui veure bé. Estem fent el pàrquing de l'estació, de manera que tot el món que utilitza la Renfe, i crec que això l'utilitza normalment la gent més treballadora o la gent que menys, i anem a fer-li un accés perquè en un moment donat puguen els estudiants i tot el món arribar a l'estació, muntar en el cotxe i eixir sense tindre que fer l'intríngulis que se feia o el jeroglífic que n'hi havia per fer ahir, que si volies eixir cara al poble tenies que passar per damunt de les isletes. Crec que anem a desentar-ho i a deixar-ho el millor possible. Estem fent el soterrament dels contenidors, que crec que és algo que també és bo per al poble. Després, i a més és algo que portàvem també en el programa, estem fent les grades del camp de futbol, que jo m'hauria agradat més fer-les tot junt, però bueno, perquè d'alguna manera, com era una cosa independent, estem fent les grades del camp de futbol, estem fent la segona fase de la Casa Ribelles per ampliar les oficines, de manera que tot el món que estem escampats per ahir, a molta gent, procurar tindre-la tot així i que inclús
vull que hi hagi una taula i un despatxet perquè l'oposició tingui un lloc on pugui estar i pugui atendre al públic també si fa falta, o per almenys consultar els documents o tindré el que siga. I això és la meva idea i en això vaig a treballar. I si no ho fas, me pegueu canya. Després, què anem a fer? Pues, tenim sol·licitades més fases de la Casa Ribelles, tenim concedits una subvenció, com hem parlat, del 50% per al césped artificial, estem tramitant la financiació de l'autobús, com he dit, estem treballant en el nou projecte de l'auditori i, a part, a més de tot això, estic procurant l'atendre el dia a dia tota la persona que arriba i me toca a la porta del meu despatx. Igual de vegades ve a les 8:15 com a les 9, encara que tinga un horari, però no podrà dir ningú que ha tocat fora d'horari i si jo he estat no l'ha atès. I així vull continuar estant. En aquesta idea és la que pense treballar i, bueno, com que no serà l'última, si Déu vol, pues ja anirem parlant i ja m'anireu traguent aquelles coses que no faça. Un apunt només, que havia comentat una cosa, m'ha vingut al cap, que bueno, n'hi ha un vídeo que és el que van repartir el dia del programa electoral, que vostè deia, si nosaltres manem tindran una columneta a l'oposició en el d'això, perquè aquesta publicitat, bueno, no, jo no ho sé, però... És veritat, jo un dia tu m'ho vares dir i en les coses que no havíem fet. També te dic que nosaltres no hem acabat la legislatura, portem un any. Jo tinc un programa ahir i el programa no és per res, però jo el programa normalment sol portar-lo quasi sempre. I me vaig marcant un poc tots els objectius que vaig complint i els que no complisc. És a dir, ne tinc molts encara per complir, però espero arribar al final de la legislatura en el màxim del programa complit. Jo crec que això és més, quan arribem al final de la legislatura, totes les coses costen un poquet i moltes voltes no m'ho fiquem fàcil, però jo vaig intentar anar complint tots els passos del programa, que estic segur que al 100% no el vaig a complir, però els objectius importants o més importants vaig intentar complir-los. Pues no res, hem arribat al final de l'entrevista. De nou agrair-li que ens hagi aconseguit aquesta entrevista i esperem tornar a veure una altra vegada. Moltes gràcies als dos i nada, hasta que vulgueu.